Aquesta setmana hi ha hagut ple al Parlament de Catalunya i des d'aquest canal, des de X Catalunya, expliquem, comentem i us ensenyem les intervencions de Sílvia Orriols i d'Aliança Catalana, allò que no fa cap altre mitjà. Queda't fins al final del vídeo i dona'm la teva opinió del que escoltaràs ara, perquè segurament és un dels millors discursos a favor de l'estat català que s'han fet en el Parlament de Catalunya en els últims anys. Tot aquest discurs va explícitament dirigit a aquelles persones, sobretot processistes, que acusen a Sílvia Orriols i Aliança Catalana de no ser independentistes, però ben bé que quan se'ls diuen les coses clares i catalanes, el discurs i la por canvien de bàndol. Endavant, Sílvia Orriols. Compartim el retrat que fan del mal govern actual, però no validarem aquest text perquè la seva proposta és espanyolitzadora i centralista. Igual que el PSOE, vostès perceben Catalunya com una mera peça del tauler i a l'hora de moure fitxa no pensen en la peça concreta, sinó en el conjunt. Si han de fer recular Catalunya per guanyar la partida global, doncs la fan recular un parell de pams i llestos. Nosaltres no tenim altra peça que Catalunya i no ens importen ni la posició ni l'avenç de la resta. És més, batallem per poder canviar de tauler i perdre de vista les romegueres. Per vostès, Catalunya és una part. Per nosaltres és el tot. Aquí rau la diferència. La seva moció denuncia el desgavell actual en termes de seguretat, sanitat o educació, però es descuida d'assenyalar-ne el culpable. Qui vulnera la llei d'estrangeria? Qui saqueja fiscalment Catalunya? Qui ens priva d'oportunitats i converteix el nostre dia a dia en un repte inviable. No poden assenyalar el culpable, perquè el culpable el tenen a l'altra mà. Mouen masses peces alhora. Demanen finiquitar les estructures d'estat. Quines? Les de l'estat espanyol? A on hem de signar? Catalunya no té estructures d'estat més enllà de la grossa de Cap d'Any. La previsió del processisme incloïa bitllets a Waterloo i a Suïssa, però no el control del territori ni la resistència efectiva. Vostès advoquen per un autonomisme servil que ens impedeix progressar i que ens condemna a assumir el cost dels errors que comet Espanya. I en comet molts, masses. Necessitem tornar a erigir-nos en estat per garantir un futur digne, pròsper, segur i lliure als nostres fills. El tauler que vostès ens proposen, els catalans sempre som carn de canó o moneda de canvi. Tant és quin règim o ideologia tingui Espanya, sota repúbliques, sota monarquia, sota dictadura o sota democràcia, sempre ens esclafen. No es tracta de sortir del foc per caure a les brases com vostès proposen. Es tracta de sortir del foc i deixar de cremar-nos. Visca Catalunya lliure! La veritat és que escoltar aquest discurs al Parlament de Catalunya fa recuperar les ganes de tornar a creure en un projecte independentista i certament als partits processistes els fa molta por. Totes les mentides que s'han abocat tots aquests anys contra Aliança Catalana i contra Sílvia Orriols es desmunten mica en mica a mesura que Orriols va guanyant protagonisme, va guanyant terreny i pot dir clar i català que ell està aquí i que l'estat independent català és l'única solució a tots els problemes que té Catalunya. És evident que els partits processistes tenen por. No és per menys perquè escoltar una persona que parla tan clar i tan català sobre les mentides d'aquests anys de procés els ha de ficar molt nerviosos. No és res més que per això la campanya de descrèdit que viu Aliança Catalana, el silenci mediàtic i la manipulació informativa a la qual estan subjectes aquest partit polític. Bàsicament perquè tants anys de procés i tants anys de mentides tenen punt i final amb aquest projecte polític. I Aliança Catalana i Sílvia Orriols saben jugar molt bé les seves cartes. Saben que els catalans es troben en un moment de desencís absolut, traïts per uns partits polítics i per uns líders que a la mínima que van fugir es van dirigir cap a Waterloo o cap a Suïssa en comptes de quedar-se, resistir i aplicar els resultats de les lleis que ells mateixos havien aprovat i havien promès. Van deixar tirats els catalans i ara mateix Sílvia Orriols i Aliança Catalana estan agafant aquest relleu per promoure, per acceptar i per validar que els problemes que té Catalunya només es solucionen ergint-se de nou amb un estat català. En evidència queden tots aquells que intenten manipular el discurs d'Aliança Catalana per assimilar-lo a partits espanyolistes. Aliança Catalana té molt clar, i en paraules d'Orriols, que l'única solució que hi ha
és l'estat català i la independència del país. Però aquesta no ha estat l'única intervenció de mèrit de Sílvia Orriols aquesta setmana al Parlament referent al català o a Catalunya. Escoltem aquesta segona intervenció que també us deixarà amb la boca oberta. Diu el senyor Acosta que Catalunya és bilingüe de fa 500 anys. Els meus besavis ni enrunaven ni entenien el castellà. Els seus pares tampoc. Els seus avis tampoc. Els seus besavis tampoc. Els seus rebesavis tampoc. O el Ripollès era un estat independent fa 500 anys i vam quedar exempts del coneixement d'aquest segon idioma, o bé el seu relat fantasiós no s'adiu amb la realitat. Vox lluita per minoritzar la llengua catalana, perquè sap que sense llengua perdrem la singularitat i el dret inherent de restituir l'estat propi. Derrotar la llengua és el primer pas per poder dessagnar la nació, per liquidar-la. Avui, ERC i Junts es barallen per ser la solució a un problema que han esquivat i defugit mentre governaven. El Pacte Nacional per la Llengua ha evidenciat allò que tots ja sabíem, que l'ANC és la joguina de Junts i Òmnium la d'Esquerra. El processisme polititza i perverteix tot el que toca. Han presumit que el pacte era una eina de consens i inclusió social, però han vetat Aliança Catalana en el procés de deliberació, obviant que som l'única formació política d'aquesta cambra que defensa sense embuts ni ambigüitats el català com a única llengua oficial del país. Qui en canvi sí que ha participat de les deliberacions i ha subscrit el pacte és la sucursal del PSOE, que governa Catalunya. Vostès creuen que una formació política de caire imperialista que menysprea el territori i el vexa reivindicant topònims inexistents com Lérida o Bajo Llobregat pot batallar per salvar l'idioma? S'han begut l'enteniment? El pacte diu que la llengua passa per una situació complexa i delicada. Però què són aquests eufemismes? Anestèsia col·lectiva? La llengua se'ns mor, agonitza. Freguem el límit de no retorn en el procés d'extinció i els preocupen la forma i la correcció política. El castellà s'imposa a la vida social, a les plataformes digitals, a les empreses, als carrers. El català recula a un ritme frenètic i irreversible. Mentre vostès enceten programes per impartir la llengua àrab i cultura marroquina a 122 centres educatius, el català desapareix dels nostres patis. I això no s'arregla amb 225 milions d'euros. Això s'arregla aturant la immigració massiva i invasiva que patim i fent imprescindibles el coneixement i l'ús de la nostra llengua per poder viure i desenvolupar-se amb normalitat al cim de Catalunya. Ja entenem que és més còmode i més políticament correcte signar pactes simbòlics que no pas identificar i fer front al problema. Però si no aturem la substitució cultural i demogràfica del nostre poble, no ens en sortirem per més milions d'euros que puguem o vulguem gastar-hi. El to declaratiu i genèric del pacte, sense mesures precises, sense terminis fixats, sense mecanismes d'avaluació, el condemnen a la intranscendència. El català no necessita més fum. Necessita restituir l'estat propi i exercir un control fronterer estricte. I això qui ho defensa? Aliança Catalana. Seny i ordre. És impressionant que els partits sistèmics, els partits processistes que van enganyar-nos a tots amb el referèndum i amb el procés, ara s'ergeixin en defensors del català i d'un possible pacte amb els socialistes, com bé diu Sílvia Orriols, per fer una defensa explícita de la llengua catalana a casa nostra. És increïble que hi hagi moltíssima gent que encara els compri el relat a uns partits que no han fet més que pactar sistemàticament amb el govern espanyol. I aquí és on va Sílvia Orriols, al moll de l'os, on fa mal, al nervi, perquè va directe a l'arrel del problema, allà on durant molt temps ningú ha volgut gratar. I és que durant tota aquesta pax autonòmica després del 2017, Sílvia Orriols i Aliança Catalana han arribat clarament per desballestar-ho tot i per dir als partits processistes que aquí estan ells i que el seu objectiu és la restitució de l'estat català.
Impressionant les dues intervencions de Sílvia Oriols que posen en entredit a tots aquells qui volen ficar-los a dins del sac de l'espanyolisme. Fins i tot el mateix Toni Cruanyes ha mentit descaradament en la seva peça del Telenotícies on parlava de la moció aprovada en defensa de les obres de Sixena, aquelles obres que ara es traslladaran a l'Aragó per ordre judicial. Doncs bé, els partits del Parlament van aprovar una moció en defensa d'aquestes obres i de la seva permanència al MNAC, al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Doncs bé, Toni Cruanyes ho explicava així. Menys el PP, Vox i Aliança Catalana. I com ens explica Jordi Coma, això és mentida. Aliança Catalana estava a favor d'aquesta moció. De fet, a la Junta de Portaveus hi van votar a favor, però després se'ls va impedir signar-la a causa del cordó sanitari que els hi practiquen la resta de partits polítics, Junts inclosos. Per tant, ja ho veieu, l'establishment està nerviós. Aliança Catalana parla clar i l'independentisme torna a tenir una veu serena, clara i d'ordre al Parlament de Catalunya. Tu, de veritat, encara creus que Sílvia Oriols i Aliança Catalana afavoreixen l'espanyolisme? Que són una espècie d'eina fosca de l'establishment per rebentar l'independentisme? Deixa-ho als comentaris, fes-nos una subscripció que ens ajuda moltíssim a continuar i sobretot visita xcatalunya.cat. Allà tenim un minut a minut de gairebé tot el que passa el dia a dia a Catalunya. Fins aquí les intervencions de Sílvia Oriols al Parlament de Catalunya. Ens veiem en el següent vídeo.